Bé, nosaltres valorem de manera molt positiva aquestes iniciatives, aquests fòrums on connectem a institucions públiques, privades, on expliquem necessitats, veiem solucions. He trobat una activitat molt interessant que posa en contacte més el món clínic amb el món de negoci i crec que hi ha hagut un intercanvi d'informació, un diàleg que s'ha fet molt interessant. Permet donar veu al nostre projecte, de tots aquells projectes que es troben en fases molt inicials, això es valora molt, i també tots aquells contactes que es poden obtenir amb jornades com aquestes. Està molt bé aquest boca a orella, el que ens puguem conèixer, i aquí, en què hi ha una suma de centres tecnològics, empreses i serveis, doncs aquesta suma és molt interessant. La ciutat és molt potent, l'Hospital Taulí és un hospital molt potent, per tant la salut també és una àrea, un sector molt potent de Sabadell. Nosaltres formem part d'un hospital de referència d'aquesta ciutat i d'aquest territori, i això es nota. I el que nosaltres hem viscut al llarg d'aquests 5 anys de vida ha sigut partir de zero, vam veure una necessitat mèdica no coberta. Anem renovant, anem innovant, anem cercant nous serveis i noves solucions, i que aquí és un espai amb una oportunitat de cada any també anar explicant les nostres novetats i donar-nos a conèixer per qui no ens conegui.